Jo i tu, quin parell de caps i grans, viatjant per mons estranys, lluitarem contra gegants, amb les mans nues lluny, cavalgant per 1000 deserts, com bandidus a l'oest, descobrint nous continents, tot fent història junts. Vam alliberar París, vam tombar el mur de... Mare meva, quin vent fa, no sé si m'esteu escoltant. Bueno, hola a tothom, com esteu? Espero que m'estigueu escoltant bé, és que aquí fa molt vent. Estic en un poble random. Hem vingut aquí a dinar perquè ja tocava, són les 2 o alguna així. I bé, estem com en un parc superbonic, supercuidat, està la gespa superbonica, superperfecta. Bueno, com heu vist en el títol del vídeo, vaig al Campionat d'Espanya. Encara que aquesta vegada no és amb la federació, és individual, per tant no hi ha ningú de la federació amb mi, però bueno, igualment ens ho passarem bé, vale? No us preocupeu. He estat literalment tot el matí sense parlar-vos i ficar clips perquè no he trobat el moment de fer la introducció al vídeo. Ai, m'està plorant l'ull del vent. Bueno, que no he trobat el temps de fer la introducció al vídeo perquè hem anat a una benzinera, però allà no anava gravant el lavabo, sabeu? Ostres, tio, el vent! Joder! Bueno, ara anirem a un bar a fer pipi. Ai, que m'he embrutat! Tinc com 15 de bateria al mòbil, ara el carregaré a veure si en el cotxe es pot carregar, perquè no sé si el carregador, com el C d'iPhone, no sé si es podrà posar. Bueno, ho intento. Ai, mira quina bona llum! No sé si m'esteu veient bé, és que, bueno, m'estic quedant cega, millor no gravo aquí. Això, que anem cap a Castro Urdiales, que és on es fa el campionat. El tinc demà a les 11:15 del matí. Tinc moltíssimes ganes, de veritat, o sigui, no sabeu les ganes que tinc. Estic superconfiada, no estic nerviosa, o sigui, no sé què passa que, bueno, millor, però no tinc nervis quan tinc campionat. Guai, suposo que és perquè, no sé, no sento pressió ni res, llavors confio molt en mi, estic super confiada. I per cert, m'he fet trenes una altra vegada, que me les ha fet aquesta vegada l'Aina. Aina, t'estimo. Que et vaig dir ahir que et mencionaria en el vídeo i has vist. Com es diu? Soy una mujer, un hombre, iba a decir, soy una persona de palabra, o com es digui. Estan superxules, no sé si està gravant així. Estan superxules. Espero que em donin per demà, perquè clar, me les va fer ahir pel migdia, bueno, per la tarda. Però bueno, si no, faré un monyo amb les trenes, sabeu? Un monyo baix amb les trenes. Y ya está. Ya llevaba años, o sea que por lo menos llevará entre 15 y 20 años. Ok. Ens hem anat a l'apartament, hem deixat les maletes i tal, i ara estem a Castro Urdiales, perquè l'apartament no està a Castro Urdiales, està com a les afores, a una mitja hora o alguna així. I res, no són les coses, i ara estem aquí a agafar els dorsals, que també els podríem haver agafat demà. Però bueno, hem vist que com teníem molt de temps, hem dit, doncs anem a Castro Urdiales i així fem una volta. Espero que m'estigueu escoltant bé, perquè és que entre els cotxes i entre el vent, no sé si m'esteu escoltant. Si no, aquesta vegada ficaré subtítols, perquè ja sé com es fiquen, però seran en castellano, perquè com ara tinc followers que només parlen en castellano, doncs he decidit ficar subtítols perquè no tinguin Venga, ya está grabando. Hola, me llamo Diana y me voy a competir mañana con la Daniela. Hola, followers de Diana, soy de Daniel. Soy Marcos y mañana voy a compartir salida con Daniela. Toma ja. Ja hem anat a buscar el dorsal. M'ha tocat el número 44. El Joan diu que et donarà sort. Esperem. Ara estem a un supermercat per buscar un drap pels coberts perquè estaven molt bruts. Ok, tour de l'apartament en un segon, literalment. Vale, bueno, aquí està la porta. Vale. Cuina. Un balconet. On no es veu ara res. Allà. Tele, que no la utilitzarem, segurament. Habitació. Armari, que no l'utilitzarem. I lavabo. Acabem de sopar.
He sopat el mateix que el que he dinat, però en canvi amb salmó amb pollastre. Està boníssim. A sobre l'hem escalfat al microones i estava molt més bo. Ara m'aniré a dormir ja, o sigui, m'he dutxat tot y he hecho todo. Así que, como mañana hay que madrugar, bueno, a les 7:30 em llevaré per anar més tranquils. Llavors, pues això, que m'aniré a dormir d'hora, a veure si me duermo, que no estic nerviosa, però em costarà segurament. Bon dia. Bon dia. Com esteu? Bueno, com podeu veure, m'he hagut de fer un monyo perquè tenia les trenes bastant despentinades. Mira que no m'he mogut gaire, però bueno, mira. M'ha sortit ahir el monyo, mireu. Però me da igual. És igual. Lo important és que per davant es vegi bonic. Ja està, perfecte. Com heu vist, tinc la cara tota mullada. Hem esmorzat. He esmorzat 2 torrades amb melmelada, un plàtan i un cafè. El plàtan, com podeu imaginar, pels que em coneixeu molt bé, no m'agrada gens el plàtan, ho he passat fatal. He esmorzat superlenta. Si ja, doncs me l'esmorzo molt lenta. Imagineu-vos quan estic a punt de competir. Encara que jo crec que... O sigui, a més, avui, com no estava amb la federació, he anat encara molt més lenta perquè no tenia pressió de que tot el món s'anava i que jo em quedava sola al menjador, sabeu? Sempre que he plorat, però no, vale? És que m'acabo de mullar la cara. Vale, ja hem arribat al lloc on es fa la cursa. Estic flipant de lo tranquil·la que estic. O sigui, em veieu pel carrer i no penseu que d'aquí 2 hores competeixo. Estic super tranquil·la. Estic més tranquil·la en un campionat d'Espanya que en un examen de matemàtiques. Flipo. Em cago en la puta vent, que em flipeu. Jo no sé com competiré així amb aquest vent, però bueno, mente positiva, chicas. Venga, nosotras podemos. La de ver oscuro. Daniela, som-hi, Daniela! Va! Vinga, Daniela! Va! Aquesta cosa ha mirat. Daniela! Vinga, concentra't, va! Venga, vamos! Hay que pelearlo, hija, vamos! ¡Va, dale! Bien peleado, va! ¡Vamos, Miguel! Comença a rodar i comença a ploure a tope. He acabat de competir, literalment estic molt bé. He quedat 5ena d'Espanya, estic molt contenta. Perquè, joder, doncs no molta gent pot dir que ha anat a un campionat d'Espanya, que ha fet marca i que doncs he anat molt bé. He fet 15:06, tenia marca 15:07, he baixat un segon la meva marca, estic contenta. Òbviament, sempre hi ha coses a millorar i que per la situació en la que estava, que aquest circuit ho sento molt, però era una merda, la temperatura era una merda, no estava gens adaptada a aquest clima. Estic molt contenta, joder. I nada, ara a gaudir del matí. Ara anirem les meves amigues, que literalment he estat com mitja hora parlant amb el meu entrenador i s'han marxat elles a escalfar. Saluda, Ana, que estoy grabando un vídeo a YouTube. I ara estic al lavabo, que ara dinarem, que hem anat a un restaurant d'aquí de la plaça. Abans m'he quedat tancada. Vale, m'he quedat tancada en el lavabo abans de competir. M'he quedat a sobre, però bueno, ha sigut superfàcil de treure-ho. A veure si perquè m'està costant bastant.